Pierre, tercera temporada, o sigui, tercera etapa al Manresa. Com ha anat tot això? Molt ràpid, pràcticament sense poder-m'ho pensar gaire. Just jo era a la matinada de dimarts a dimecres, jo me n'anava a dormir, el meu agent em va escriure, em va dir bueno, que hi havia un interès del Manresa, que podia sortir la possibilitat i que el Diego i el Biel volien parlar amb mi el dia següent. I just després del seu partit de Romania van parlar amb mi, em van explicar una miqueta la idea que tenien amb mi, el que creien que a l'equip li faltava o li estava faltant en aquestes primeres jornades i encaixava molt amb la meva filosofia, amb el que jo aporto, i a partir d'aquí doncs vaig decidir tornar. A part també hi ha un component, jo crec, emocional al tornar en un lloc on vaig créixer i on vaig tenir l'oportunitat de debutar a l'ACB, on vaig tornar al cap d'uns quants anys. No em vaig poder quedar, però bueno, sempre el Manresa ha sigut un lloc molt especial, no? I a part, doncs, el component familiar també ha tirat molt. A l'equip li falta pintura, no? Bueno, és a dir, crec que l'equip té molt talent perquè no és fàcil jugar la majoria de partits a 80-90 punts, és a dir, l'equip té molt talent i té punts a les mans. El problema és que jo crec que, o un dels problemes que potser està ben ara mateix, doncs, l'adaptar jugadors nous en aquesta lliga no espera, i a part tens la desgràcia o la sort, digue-li com vulguis, de jugar una doble competició que és més exigent que la que jugaves fins ara, com la BCL. Llavors doncs, no està sent fàcil. Llavors, jo crec que és paciència, tenir temps. Tot just portem 7 jornades. Entenc que la gent es posi nerviosa i entenc que la gent el que vulgui és que l'equip funcioni, però això és una carrera de fons i tothom ha de tenir clar l'objectiu, que és la salvació. Forma part del teu encàrrec ajudar a aquesta cohesió i a donar a entendre què és i què implica la Lliga ACB? Bueno, és el 100% pel qual estic aquí, és a dir, no ens enganyarem. Jo no vinc a ser ni l'estandard d'aquest equip, ni a ser l'estrella d'aquest equip, ni a portar en coses que no hi ha portat mai. És a dir, poder la gent es sorprèn quan amb el fitxatge perquè poder la gent espera una altra cosa, és a dir, espera punts, espera... no ho sé. Llavors, evidentment jo vinc a portar la meva experiència, vinc a portar el que va dir una mica el Diego, que és una mica el que em van demanar, ser el pegamento de l'equip, no? Intentar cohesionar tothom, intentar que tothom entengui que és Manresa, intentar fer entendre a la gent que s'ha de jugar al màxim, que s'ha d'anar al 100% sempre, que s'ha de lluitar cada pilota, que s'ha de bloquejar els rebots, s'ha de ficar bons bloquejos perquè els tiradors surtin a tirar, bloquejos directes perquè els exteriors puguin penetrar i obrir diferents espais, i després posar darrere, donar intensitat i donar aquesta energia que sempre he tingut. Després de 3 derrotes tan dures com ha tingut el Baxi Manresa, no sé si ho has pogut seguir o no, però més enllà de la derrota, jo dic que són dures perquè hosti, no s'ha donat el que s'havia de donar, faltava aquella intensitat i eren mentalment molt dures aquelles 3 derrotes. Un partit com el d'avui, jo crec que, primera, tinc la sensació que és molt difícil i segona, que és molt important. No sé si tu corrobores aquestes paraules. Sí, és molt difícil perquè vens d'una situació complicada i t'enfrontes a un equip que està fent les coses molt bé i que està jugant un bàsquet espectacular. Vull dir, la setmana passada guanyar a la mitja part quasi de 30 punts al Baskonia. Llavors, era difícil, però a la vegada molt important també el sumar a casa. Jo crec que sumar a casa és primordial. A sobre, avui el Congost ha respost com mai i jo crec que ha d'haver aquesta unió entre l'equip no? Aquesta comunió entre l'equip i l'afició. Llavors, bueno, és molt important de cara a la moral de l'equip, però com et dic, és anar millorant setmana a setmana. Tenim la sort de poder disputar més partits, que això fa que l'equip doncs, també es vagi provant i es vagi veient, però jo crec que el focus principal ha de ser la Lliga CB i l'Eurocup, doncs ho hem d'intentar fer el millor possible, però sabent de la dificultat que comporta. L'última vegada vas arribar després de lesió, una mica fora de forma, vas haver de fer un esforç molt gran per poder posar-te en forma. Ara entenc que jugant a Mèxic arribes en un bon moment de forma i amb ritme de competició. No? Sí, arribo molt bé de forma. Vull dir, al final l'adaptació serà la que toqui, i la que costi a nivell de sistemes, a nivell d'adaptar-me a l'equip, als automatismes que puguis tenir, però no a nivell de ritme com vaig venir fa 2 anys. No? Ara vinc molt bé físicament, han sigut 3 mesos que no ha sigut fàcil, perquè el primer mes també em vaig tenir que adaptar a una lliga molt més física, a jugar 2 partits seguits, perquè jugar allà sempre 2 partits seguits de lliga. Llavors,
bueno, la situació és totalment diferent i a sobre vinc també doncs, amb aquesta energia positiva després d'haver guanyat i amb les piles supercarregades. Ets de subidon, eh? Et veurem a Venècia? Si arriba el transfer i el Marc fa la seva feina, sí, però Ja ha tocat el rebre, el Marc Gallardo, ara. sí, depèn del transfer, és a dir, fins que no arribi el transfer, que suposo que arribarà demà, perquè just jo vaig volar divendres i logísticament no va ser possible, llavors suposo que demà ja arribarà. Per tant, és una qüestió burocràtica, però el proper entrenament ja aquí a tope, no? Sí, el proper entrenament ja... Has entrenat ja algun dia, no? No, encara no, vull dir, vaig arribar ahir a les 12 a la... Jet lag? Una miqueta, però bueno, ja passarà ràpid. Tia, Pierre, estic molt content que tornis aquí a Manresa, eh? Gràcies, jo també, ja et dic, a intentar portar el màxim que pugui i sumar amb la causa i que la gent, escolta'm, es senti orgullosa de l'equip i de nosaltres i que podem fer una bona temporada. Acabarem fent una bona temporada, no ho dubto. Esperem que sí, Carles. Gràcies, Pierre Oriola. Home, penso que era interessant. Suposo que Diego Campo està en roda de premsa. Està en roda de premsa, Carles. Escoltem a Escoltem. Diego Campo, que està ja en roda de premsa. Mira, això. I de mentre he demanat si podria parlar amb Grant Golden. Jo crec que ell m'ha dit que sí, l'Adrià m'ha donat permís, doncs vinga, va, fotem-li. Bueno, Grant Golden, how are you? Good. Feels good to get a win. We had a tough last week and a half or so. So it just feels good to be back at home, and the crowd was amazing today and felt good to get a win. Content per tornar Arnau? a casa, per l'ambient, després d'aquestes 2 setmanes complicades. Very difficult your job in the last games, no? Yeah, for sure. I think we played some good teams, but I think more so it was our mistakes and our lack of focus, and it was tough to travel. I know a couple guys were sick as well, so definitely a tough week and a half. But like I said, everybody kept fighting, kept battling, and really felt good to be back with the crowd today, and they really lifted us, and great win for us here at home. Fa èmfasi en que ha sigut una setmana difícil, molt dura, en què han jugat contra bons equips, però que tornar a casa els ha ajudat amb l'ambient que hi havia avui. Mm-hmm. Is difficult ACB for a fight for a pivot? For sure. This is my first year here in Spain. It's super good league, very competitive. I think we're all taking steps in terms of learning, and especially the guys, their first year here in Spain. So I think we're taking the right steps, but we have to keep improving. It's not going to get any easier from here. Every single game in the ACB is tough. A lot of good teams, top to bottom. So we have to keep learning, keep improving, and stay together and just keep fighting. Are you adapting okay, or is difficult for you? For sure. I think anytime you go to a new league, it's difficult for sure. But I think we got a great group of guys and a great group of coaches that have really helped us adapt. And hopefully we can just keep improving, keep learning. And like I said, at the end, we just got to stay together and keep fighting. And hopefully good things will happen for us in the end. Arnau, ara sí. Sí, deia que és el primer any que es va mica en mica aprenent i pel bon camí per continuar millorant en la seva adaptació a la Lliga ACB, i parlava que tots els partits són complicats i són durs. I diu que és difícil adaptar-se a l'ACB, però amb el bon grup de gent i de jugadors i d'entrenadors que hi ha és molt més fàcil. Arrive Pierre Oriola, is important for you? For sure. We're excited to have him here. I know he's been here before. A very well-respected guy here, but we're super excited to have him. I'm super excited that he's here to hopefully be able to learn from him and, be able to soak in as much information as possible and have him here to help us. And at the end of the day, we all just want to win. So I think he's going to help us do that. And we're super excited that he's here. Thank you very much, Grant, and good job and good luck. Thank you, guys. Grant Golden, va acabar la traducció, Arnau. Mira, diu... li has preguntat de Pierre Oriol